Anna, com va ser la teva primera vegada? Mira, jo tenia 13 anys i va ser amb l'actual parella que estic ara. I jo pensava, bueno, ho faig a l'habitació de ma germana, així si no surt bé no creu traumes a la meva habitació. El que passa que, clar, érem una mica inexperts i ho va fer tan fort que em va trencar i va sortir tot de sang. Tot el llit de ma germana ple de sang i jo vaig agafar, ho vaig ficar tota la rentadora. Vaig ficar la rentadora i, clar, quan va arribar ma mare em diu, Anna, què ha passat? I jo, el gos que s'ha pixat. No! I em diu, però si el mataràs està eixut. I jo, merda, ja estem pillat. Li vaig dir, no, mama, jo no he sigut, ha sigut la meva germana, ha sigut l'Andrea. Ah, que cabrona! No, i jo truco a ma germana i dic, Andrea, que has sigut tu? Que no, Anna, no menteixis! Però la teva germana quants anys tenia? Ma germana 5 més que jo, tindria... 18. 17, 18, sí, per allà. Vale. Va anar al lavabo i em va trobar un condó. No! El condó se'l va trobar al lavabo. La vida volia que te pillessin. Clar, Anna, va ser el carinyo. cluedo del sexe, La teva mare trobant coses per la casa que... Uah, ma mare es volia morir, em va fotre una bronca, vaig marxar a casa, vaig estar 2 hores corrent pel bosc, plorant. Està enfadada perquè havies perdut la virginitat o perquè no li havies explicat o com? Perquè era molt petita. És que són 13 anys, Sí. Hauries d'haver dit, mamà, espera, falta lo peor. Estoy embarazada. T'ho imagines?